Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos ENIA y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía. Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol. De què parlem quan parlem de raonar? Parlem de tindre una relació que raona i que fa que la teua nòmina o pensió t'obriga totes les portes per facilitar-te la vida. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer. Raonar. Caixa Popular. On toca estar. l'amor com a sec que és no deixar que els amants puguen veure les tonteries que es cometen. Molt bona vesprada, com estan? El que els acaba de dir és el concepte que té de l'amor el propi William Shakespeare. I per què els parla de Shakespeare? Perquè és l'autor de l'obra de teatre que va ser la protagonista en el programa d'avui. Treballs d'un amor perdut. És l'obra de teatre amb la qual este dissabte l'alumnat de l'escola Teatre Serrano posa el punt i final a este curs i s'estrena així en el Teatre Serrano. S'estima que és obra no és de les més conegudes, però és contemporània a altres sí més conegudes com Romeo i Julieta o El sueño d'un amor de verano. S'estima que va ser escrita entre 1595 i 96. Anem a colar-nos en l'assaig general, així dins. Al Teatre Serrano, anem. Estás buscando las últimas tendencias. ¿Dónde encontrarlas? Aquí, donde estamos. En Dimendi, la tienda en la calle mayor número 34. Llega el verano, así es que aquí vas a encontrar tejidos fluidos que se agradecen eh, por la comodidad y también por aquello de las altas temperaturas. Y evidentemente, verano. Colores vibrantes, intensos y siempre con una atención personalizada. Verdaderos profesionales que te ayudarán a que encuentres lo que buscas y lo que mejor te sienta. Que tienes un evento próximo y buscas algo el Elegante. Aquí tienes una zona dedicada a eventos, pero también para el día a día tienes un espacio más casual y siempre con las mejores marcas. Lacoste, Fred Perry, Antoni Morato, Guess, Nav Nav, Guitar. Eh, por supuesto, no olvides el parking gratuito. Si dejas el coche en los aparcamientos municipales del, pra del Prado y del Serpis, entregas aquí tu ticket del parking y te sale gratuito el aparcamiento. ¿A qué esperas? Aquí en Dimendi encontrarás la mejor moda. Treballs d'amor perduts. Estic així molt ben acompanyat perquè anem a conèixer a part dels actors, actrius que formen part d'esta obra, però anem a començar amb la màxima responsable, és la directora de l'Escola Teatre Serrano, Rupa molt bona vesprada. Molt bona vesprada, la culpable soc jo, sí. <laughs> La culpable per a tot, perquè això és una meravella, sempre és un èxit any rere any i ens agrada vindre, no? Ja és una cita habitual quan esteu preparant eh, ja eh, ahir, al caure la estrena el pròxim dissabte eh, així, en el Teatre Serrano a quina hora serà? A les 8 de la vesprada A les 8 de la vesprada bueno, Comenta'ns, eh, Shakespeare ha tocat en guai per a tancar este curs Sí, Shakespeare, perquè ens agrada moltíssim sí. i, i a part perquè té molts personatges i ara la tendència sempre és escriure obres amb poques personatges i en guanyes que són 16 alumnes ah, ah. Eh, eh, Parlem d'amor, però això no vol dir que sigui una obra romàntica és còmica? És còmica. Eh, a més, és una, una obra que parla de l'amor, però des de les dues perspectives, tant de, del món masculí com del món femení. Uh -huh. I eh, és una, un final sorprenent perquè eh, fuigís un poc del happy end, cosa que està molt bé també, sí. i, i dona peu a que, se, a que se generen situacions molt divertides, ah. i a més és una composició que en estructura és com molt moderna per haver-la escrit Shakespeare, però bueno, Shakespeare és que... Ah. Què anem a dir d'ell? És molt de Shakespeare. Escolta, <laughs> hi ha molt de, de lío, però que vull que, i si de dubtes, que vingui este dissabte a ser al Teatre Serrano. Estem així sentats en un banc eh, que està en el mateix escenari. Sí. En, ens hem colat en l'assaig. Eh, ¿Te sembla que veiem, mostrem com arranca, com arrancarà l'obra el dissabte? Vas voreu? Pues tot arranca d'esta manera. Anem a voreu. Acció! Mirón! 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 Uh! Bueno, eh, esperemos un momento. A Melteu, terminé. Porque, claro, ahí sí comienza. Ahora, explique. Nema con ese, así tenemos a tres de los actores de la Escuela Teatro Serrano que este disarte tornarán a chafar. Yo creo que ya este escenario se lo saben de memoria. Creo que tú eres Oscar Narajo. ¿Qué tal, Oscar? Molve. Y estás a Vicente Chabeli. Vicent, ¿Qué tal? Molve, buenos para. Y dame Lolo Suero. Lolo, Bueno, espera. Hola, ¿qué tal? Bueno, conteúme. ¿Qué, qué, qué estaba Quin qué, qué era el problema? Pues res, que es veu que un xicó s'ha passat de festa i els altres dos estan buscant el que arriba el rei. Oh, arriba, arriba el rei. <laughs> Clar, ve el rei i este està i que no el trobàvem per ningú lloc, entonces mm uh -huh. tenim que estar els tres al 100%. A veure, Lolo, que ha pasado esta vez porque esta vez dormita y tirad no bueno, el rey apunta arriba la noche pasada pues se hicieron una serie de juramentos entre copas y bueno yo me fui un poquito de farra y, y no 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 me despertaba a tiempo y me vienen a salvar un poquito a tiempo a ver si me espabilo antes de que venga el rey o sea, más copas que juramentos anoche... ¿no? bastantes más y un poquit de resaca, més bien. Resaca mero. La és que fantàstic. Una coseta, eh ara ens anirem perquè vingam ja cap ací, perquè veiem. Eh vull que que es poseu tots junts perquè així veiem a diversos eh és una part del del Eden com Mica si al Costaet, perquè de som consetada la directora, no no directora vinc a buscar buscarte a tu. Eh Rut, així és una part perquè no estan tots no, com ni totes. He, com he dit abans, són 16, així hi ha una representació de, de tot el grup i, i quina representació. <laughs> bueno, eh, anem cap allà perquè vosaltres teniu tot el foco i el pobre Lolo, que és al fons, no li arriba la llum. Vinga cap ací. Bueno, ens hem colat en, la, en un dels assajos perquè tota esta setmana, el dissabte ja toca tirar-ho tot. Sí, sí, sí. Eh, esteu en assajos generals eh, tota la setmana? Eh, sí, tota la setmana. Avui estem aprofitant per acabar d'ultimar el disseny de llums i mm -hmm. fer provetes i, i ja està. La resta ja està tot. Eh, això, això ja t'ho saps? En els ulls tancats? Ho fas? Sí, jo sí. Jo sí. Ells ens costa un poc més, però, però anem de la maneta. Anem de la maneta tots. Bueno, eh, si si te sembla, vaig a començar perquè, eh, clar, hi ha uns personatges eh, que estan treballant-los. Eh, bueno, estan fent bon treball vei han agafat el personatge. Sí, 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 la veritat és que jo sempre estic molt contenta perquè són un grup superfeiner feiner sí. i aleshores, el eh, que dic jo sempre, en feina s'arriba sempre a tots sí. els llocs. Eh, quan, va, quan comença el curs escolar del Teatre Serrano, l'Escola Teatre Serrano? Comença en octubre i pràcticament en novembre ja estem un poc, eh, ja tenim la versió de, del uh -huh. test i ja comencem a fer lectura, treball de taula i sobre desembre ja comencem a fer impros i, i, i anar muntant el que serà ja. Bueno, ja s'acosta l'estiu, ja aneu a posar el colofó en la representació. El, este dissabte, a quina hora? A les 8 de la vesprada. Es poden sí. comprar entrades en la, el mateix dia, mitja sí. hora abans? El mateix dia en taquilla hi ha, i si hi ha algú que vol comprar-les abans, en Vicent Ferrer Estilistes, i si no, en la llibreria Mas, en el carrer que és peatonal que va al Prado. Ah, Allí en tenen també. Us de venda anticipada i si no, eh, com allò de que se'ns oblida, anem a última hora, en la taquilla del Teatre Serrano també podem estar dissabte. Anem a començar a conèixer els personatges, eh, per exemple, Vicent. El teu personatge, com li diuen? El meu personatge és Armado. I eh, qui és? Què fa? Bueno, el meu personatge és un militar que intenta guanyar-se els favors del rei, és un militar ja vell que ha anat en molts reis, en moltes... experiències. ha tingut moltes batalles, molta vida correguda i està intentant guanyar-se els favors del, de, de del rei de Navarra sí. per a que el posi en la seva cort i, i estar junt a ell. Però una cosa, m'han dit que no seu d'enamorar, s'enamoreu, és el teu cas? Jo m'enamoro un poquet, un poquet <laughs> prou. Jo crec que més prou que poc, que rics <laughs> Prou, prou, prou. Estic superenamorat. La no, cosa, la cosa, cosa t'hi es veu o no? Yo creo que sí. sí. cree que sí. Pues no contigo es que el amor es patir, yo no sé. Ya, ya, el amor es un patiment tremendo, pero, pero yo creo que sí, que lo que al final acaba bien. Se vale la pena. Sí, vale la pena, vale la pena. El, el disato puede conocer. Ahora, en este caso, Óscar, eh, en la verdad, eh, cuentas, tú eres Óscar, pero disate serás… Dumaine. ¿Y ese quién es? Pues un desamí del rey que, mientras le den de menchar fa lo que le diga el rey. Ah, <laughs> sí, boca que... plena ya, lo que siga. Claro. Les dones i els diners. Ah, Treballs d'amor perduts, l'amor també te toca a tu, t'afecta d'alguna manera en aquesta obra? O quin és, eh, tu quin paper jugues? <laughs> Algú per ahir ha fet un... <laughs> no s'enamora, però la gran molt les dones. Així que fa paper, però no, no sé jo com li eixirà. Juga, però no arriba a caure, no? No ho sé. <laughs> Escolta, no sé, eh, t'ha costat treballar el, el personatge o, o has tingut una, una bona mestra i bons companys? No, els companys han ajudat moltíssim. L'experiència que tenen ells i tot ha sigut molt fàcil. Eh, jo no sé, no ho ha preguntat, eh, era, és el teu primer any, solen vindre, però no recorde totes les cares. És el primer any en l'escola o no. ja eres veterà? Jo sóc un poc veterà ja. Ah, eh, perquè t'agrada. Sí, sí, m'agrada molt i, i Ruth és una magnífica professora i ens ajuda molt en els personatges i en tot. No us canseu d'ella? No. <laughs> ella de Moratros sí, Moratros d'ella no. <laughs> Bueno, en el teu cas, eh, tu ja estaves per així? No, jo sí que sóc nou. Eres nou. I, I, no sé per què, allò de la interpretació, te crida l'atenció, eh, voldries fer camí en este món o és per passar un rato? Pues a mi de sempre m'ha agradat el teatre i quan vaig tindre l'oportunitat de començar, pues vaig començar i a mi m'encanta el teatre. Ah, <laughs> no t'arrepentixes. Que va, ni de conya. No hi no, no sis corrents. No. <laughs> bueno, si tenim. Eh, el teu nom és? Yolanda. Yolanda, sí, ho tinc. Yolanda Bataller. Yolanda, jo yo crec que tu tampoc eres novata, no? En oh, no, no, a ja de sis anys crec que és. Bueno, eh, tu qui vas a... quin paper? Quin personatge vas a... La jardinera, Jaquineta la jardinera que veu moltes coses, eh, també juga algun paper definitiu, o què la... és el que fas en l'obra? Bueno, pues claro, a part de cuidar els capollets estos, tinc mol, molts enamorats. Uh -huh. Jo sóc la que més enamorats tinc. I, però, bueno, això t'agòbia o...? No, que va, per res. M Encanta. M Encanta. M encanta. <laughs> com has treballat el paper? Ha sigut el personatge, eh, fer-te fer, -te, fer -te així sempre és fàcil perquè jo crec que ens agraden molt els treballs que fa Ruth. Llavors, mm. la confiança que li tinguem a ella, que és una correnta i que ho sap fer molt bé. Ho sí. Però... fa fàcil i sí, fa sí. que Sí, sí. sí, sí. Bueno. Anem a conèixer més, més personatges. Ah, sí? Bueno, ella no és un personatge, ella és actriu Paula Bernabé. Paula, què tal? Tu també eres també dels que li agrada l'Escola de Teatre Serrano i vols continuar formant no? Sí, jo porto quatre anys, este és es el meu quart any i ah. estic supercontenta. Jo ja sempre dic que el teatre canvia vides. Canvia vides. Eh, sempre, sempre per haver. Personatge, a qui interpretes? Jo sóc Rosalina, que és una de les donzelles barra amigues de la princesa de França i bueno, el meu personatge és com a que té un caràcter especial, és com molt irònica, molt... no està massa a gust en el lloc on està... que l'han portat, no vaig a fer uh -huh. spoiler, uh -huh. <laughs> i, té ahir conèixer una persona davant mà, el qual és, és interessant. Uh -huh. mm. Se te complica la vida o no? No, perquè al fi i al cap, jo, pues, com a que Rosalina no li dóna massa importància tampoc a... Pues bona, actitud, bona actitud per a la vida en general, no? Sí, total. Sí, total. menys patiment. bueno, ara anem, però, eh, anem, anem a votar perquè Lolo, vine així, començava, eh, començava veient-lo dormir a, a Lolo, eh, però m'han dit que tens algun monòleg que d'altre en, esta, en esta obra de treballs d'amor. Sí, bueno, el mi personatge és Mirón, y es uh, uno de los tres compañeros de, de, del rey, uno de los ah, caballeros que acompaña al rey, y digamos que es un poco pillín, es, es un vividor, sí. se puede decir. Es uno de esos tres eh, caballeros que, que, que acuden y que les dicen ojo con las mujeres, ni ni tocarlas, ni mucho menos mirarlas, y lo que hacéis es de todo menos dejarlas en paz. Mm, sí, no, es eh, sí y no, <laughs> es buscar la línea para intentar saltarse las leyes. Y siempre, Tú lo eh, has dicho un pillín de toda la un vida. Un pillín. ¿tú? Siempre buscar la manera de dar la vuelta a la situación. Eh, bueno, Lolo, me ha dicho que tienes varios... Eh, ¿Podríamos ahora escucharte haciendo algún monólogo? Una cosa, no sé si darte el micrófono, eh, te lo aguanto yo, ¿vas a moverte? Eh, me voy a mover. Te, te, te doy el micrófono y yo me aparto, y así te, en casa te escuchan. Uh, bueno, ¿Vale? ¿Te acuerdo? ¿Te, todo tuyo, vale, pues cuando quieras. <risa> <risa> Empieza. Vale. Mm. I jo, ja. jo, ja. jo m'he enamorat, jo, tot un crític dels sospirs i dels que caen ferits per la fletxa de Cupido. I ara, ja. i ara estime. Ai, pobre cor meu, vaig darrere d'una dona que sembla un rellotge llemant. No de te a contemplar les meues nombroses qualitats. I lo pitjor de tot, he traït el meu compromís. I per qui, eh? Per què? Per anar darrere de la pitjor de totes tres! Sí, la pitjor! Coqueta, amb celles de vellut i dues boles negres que le fan de ui i que de munt m'ignoren! Ah, me les farà passar de tots els colors! Oh, oh, oh. I jo, eh? Jo tinc que anar i tinc que estimar una dona així, eh? Ah, sí! Sí, sí, sí! Si no tinc altra resposta! ni sé quina és la raó del meu desig. Oh, uh, oh, uh, Viron, uh, uh. pensa, Viron, pensa. Bé, diuen, diuen que l'amor és cert. Uh, I el meu sembla ser el més sec de tots, evidentment. Així que em deixaré guiar per ell. Sí, uh, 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 sí, uh, l'estimaré. escribiré carretetes de amor, sí, la conseguiré, Será megua. Rosalina, vas a ser megua. Bueno, fantástico, vingado compáñeros. vingado así, es de, de Lolo. Eh, bueno, aplaudible al boste, de Lolo, que la verdad es que ese es un desmonolex. Eh, durante la tegua interpretación, te ¿Monolex? Sí, bueno, hay trocitos ahí en los que tengo un momento así de, de, de encuentro con el personaje, sus emociones arriba y abajo. Una noria. Sí, es una noria. Shakespeare para los personajes es una noria. Uh -huh. Y, eh, te has hecho enseguida con el personaje, has tenido indicaciones concretas que te han llevado enseguida por parte de Ruth, la, la directora. ¿Cómo lo has trabajado? Eh, ¿Hacías los monólogos en casa durmiendo por la noche? ¿Soñabas con ellos? A ver, empezando por el principio, nada de lo que ves es posible sin Ruth, porque desde el primer momento nos enseña a utilizar el cuerpo, la voz a encontrar el personaje, las acciones. Luego nos hace unos cursos durante el, el, todo el año sí. que vienen profesionales a enseñarnos, nos apoyamos en ese trabajo de los profesionales y Ruth siempre está encima de nuestra y nos da mucho apoyo y mucho, mucho ánimo para, para encontrar el personaje y meternos dentro de él. Y, y bueno, el, ya no sé qué más más has preguntado. No, sí, sí, te ha costado el, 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 el hacerte con el personaje que, que interpretas, le has pillado enseguida. Yo no soy nada, Virón. Pero ha sido muy divertido meterme dentro de su piel eh, y encontrar ese punto de, ¿no? de, de pillín, de, de un poco de, de ser un poquito así como el, el travieso del grupo y, sí. y es muy divertido. la verdad me lo pasa muy bien y ha habido su proceso de meterme dentro de él, pero ha sido muy, muy gratificante. Bueno, yo no sé si has estado, ¿es tu primer año en la escuela de teatro? Serrano? Sí, sí. ¿Habías hecho algo de interpretación antes? El año pasado hicimos el, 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 el primero de, de, del curso que hacen aquí Ajá. Y, y hace muchos, muchísimos años en Málaga <laughs> hice algo de teatro cuando era joven. O sea, que ya has estado delante de un público. Así no. El Teatro Serrano es mucho teatro. ¿no? Sí, impresionante. Bueno, no es por poner nervioso, pero bueno. Tú imagínate todas estas butacas llenas de gente, puede que haber gente de pie, eh, todos mirándote. Tú multiplicas las personas que hay por dos, que son los ojos que te van a estar mirando. O sea, pero bueno, no te pongas nervioso. Todo, creo que todo eso lo merecen los compañeros, Ruth, y si es para disfrutar y ser sí. felices, pues merece la pena. Todo eso, eh, disfrutar, es lo importante. Bueno, seguimos porque me queden, eh, creo que son eh, tres, eh, los que queden así está. Cree que tú eres David Sweeney, es así, ¿no? También cara coneguda de, de la Escuela de Teatro Serrano. Sí, sí, empecé el año pasado con Lolo y Oscar, somos ah, compañeros de, de, de Fatigas, de fatigas. <laughs> y el año pasado hicimos el Orphanets juntos ¿Sí? uh -huh. y este año pues estrenamos ese hombre de Shakespeare y fantástico, vamos poco a poco aprendiendo y subiendo el nivel una cosa yo no sé si cuando Ruto os dijo bueno mmm, eh, trabajéis de amor perdúch Shakespeare no sé si pensaste uh, Shakespeare facilito de lo más fácil claro que sí <ríe> Shakespeare <ríe> casi nada eh, pero todo un reto y tú qué, qué personaje a quién interpretas pues yo interpreto eh, Carabasa es un uh -huh. es un simple de pueblo aparentemente y va metiéndose y esquivando líos poco a poco como él puede y según eh, pst, él ve el mundo, según su manera de, de experimentarlo, pues eh, va metiéndose un lío y saliendo de otro. ¿Eh? Un tío listo. Más o menos. <laughs> y, sabiendo, y sabiendo toreando, ¿no? Bueno, hace lo que puede ah. con los recursos que tiene. Sí. Y bueno, eh, se ve que se divierte bastante sí. también. Eh, y eh, no sé, ¿cómo lo has trabajado el personaje? Eh, ¿Te ha costado meterte en su piel o todo lo contrario? Bueno, es un tipo bastante cómico, ocurriente y cotidiano y pues, me viene bastante bien. ¿no? <laughs> bastante bien. Eh, bueno, yo no sé en este caso, Ruth, ahora van a, ir a menos compañeros, pero al que acabo de decir, ¿no? Que me viene bastante bien, Vine. Yo no sé si... Eh, Ja, tu ja tens en compte a l'hora de distribuir els personatges perquè els assignes tots els personatges? Sí, de fet és quan acabem primer, eh, en juny jo ja tinc el, eh, el, el repart, el, sí. el cast que va, sí. que va participar en la funció i aleshores durant tot l'estiu estic buscant eh, opcions d'obres i dintre de les que arreplegue eh, vaig llegint i vaig buscant quina se m'ajusta més a, al grup que tinc Clar. i després dintre del grup que tinc, aleshores ja sí, intenté, intentant sempre a favor de actor y de actriz. Eso no va a decirte. Yo no sé si o no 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 eso sería complicarse más a la, a la vida o a ser ahí sí que tú te encuentres el carácter de cada uno de los alumnos, eh, por mm. qué perfil, pero el que acaba de decir eh, nuestro compañero, eh, pues este yo creo que le anida be per comes o tal o eso es complicarse más a la vida. No bueno yo creo que o donar completamente diferente algo. Sí eh, depende eh, casi más que el carácter eh, eh... treballa sobre les possibilitats que veig que té cada persona. Aleshores, eh, sí que n'hi ha personatges que es repartis que els queden més allunyats, però sé que poden arribar a assolir aquest sí. punt. I després hi ha, hi ha d'altres que intenté, perquè també, o sigui, sea, dir, de fer segon, eh, intenten que siga un gust per a la gent que també està en el grup. Aleshores, eh, treballar a la contra de lo que tens em sembla un poc de poc intel·ligent. No, no, no anem a espantar-los. Clar, no? no, i a no. més no anem a fer-los patir, perquè Clar. nostra es tracta això, es tracta de, de, de fer una estrena i, i que tot el món puga estar bé, puga, puga estar satisfet de, del treball que ha fet i sobretot puga estar tranquil de que, sí. de que ho porta bé. I clar, requereix un poquet més de feina per la meva part, però després és molt guai veure els resultats. Una cosa, eh, sense arribar a fer spoiler, Eh, podem aprofitar ara a fer un paronet, ara parlem perquè es queden un actor i una actriu, Carmen i Xavi, eh, també cares conegudes de conegut de l'Escola Teatre Serrano, però abans podem veure un trosset de l'assaig que, sí. que esteu fent per ací? Clar. Pues, sense contar massa. Sí, sí. Anem a veure-lo. Dones, home. Aniré a la teva cambra per comprovar que estàs confinada. Segona planta, quinta porta del pavelló del personal. Jo... Jo t'estime. Te Ai, pillin, ja me imaginava jo. Sempre està vostè mal amagat mentre jo estic a bonar les plantes. Bé. Doncs, adeu. Que tingui un bon dia. Mm. Tu, canalla, te junaràs per teus pecats. Ja, en me plena la panxa, me posa de junar. Seràs castigat severament. I tindré més sort que el vostre servei, que m'han diu, dic que en reben una paga molt magra. Mou de sí, mou de sí. Ja te jugaré, en Bueno, crec, crec que ja ha finalitzat esta, esta escena. més també. Vull que torneu a ser tots a, a l'escenari. Bueno, ja han vist, recorden. Eh... Treballs d'amor perduts eh, de William Shakespeare, que va representar-se este pròxim dissabte ací al Teatre Serrano. Ací esteu ben col·locats. Es falta par parlar amb una actriu i amb un actor. Eh, segurament les cares es, eh, es recorda que hem estat ací altres anys. Eh, Car Carmen Bambach. Carmen, sí. què tal? Com va estar ...esta representación... Ay, muy bien... ...yo contentísima, loca de la vida... ...encantada... <laughs> ...bueno, personaje... ...¿cómo se llama tu personaje?... ...Olofernia... ...qué lindo nombre que tiene... ...Olofernia... Olofernia. ...es diferente... ...es diferente, es diferente... <laughs> ...¿y quién es Olofernia?... ...Olofernia es una profesora... ...es la maestra... ...de todos estos... ...personajes... ...y bueno, y... ...se supone que es muy seria... ¿Mm? Pero eh, después eh, se vence ante los sentimientos sí. y, y no, es tan, no es tan como parece. Pero ¿Se vence? Quiere decir que cae en las garras eh, del amor. Oh, ¡Oh! En la seducción. En la seducción, en el juego de la seducción. En el juego de la seducción, sí, sí, sí. sí. Eh, ¿Sigues disfrutando? ¿Un año más disfrutas en la escuela sí, teatral? Muchísimo, Serrano? muchísimo, muchísimo. Y seguiré. Si me lo permite Ruth, yo, sí, sí, sí. Se, yo me cuidaré aquí, ya lo dije el año pasado y sigo diciéndolo. Sí, yo aquí hasta que me eches. Ahí está, hasta que me echen, aquí estaré. Bueno, la cuestión es disfrutarlo y si te lo pasas bien, por qué, por qué dejarlo, ¿no? Eh, ¿Te ha costado, holofernia eh, habías dicho? Holofernia. ¿Te ha costado hacerte con el personaje? Eh, ¿Cómo lo has trabajado? Eh, lo he trabajado, me, no me ha costado, me ha costado en algunos puntos, me ha costado sacarlo porque es un personaje que es muy ahí, muy ambiguo, de pronto es muy recto pero después mmm, se deja llevar ah. y este y bueno, ya parece pienso yo, la verdadera holofernia <laughs> Bueno, quien quiera ver a la verdadera holofernia que venga este sábado pues sí. Oye, Ahora que has dicho eso, que cambia, que parece muy seria que luego resulta que no tal yo no sé si es correcto decir cambio de registros eh, eh, eso enriquece a un a actor, actriz, el tener que cambiar de, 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 de registro Sí, es muy divertido Sí. Es muy divertido y, y Ruth nos deja a nosotros este, armar el personaje, ah. nos da total libertad para armarlo, ella nos va dando unas pautas, nos va guiando sí. y de ahí saca lo mejor de nosotros. Nos pues deja cierto margen. ¿Prefieres a la holofernia rígida, estricta o a la que se deja vencer? No, la otra, la que se deja vencer. La, la estricta es... <laughs> seriedades pocas. Oh, mmm, no, no, seriedades, la verdad... Aquí que hemos no. venido a divertirnos. Ay, sí, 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 <laughs> bueno. la verdad que sí. quien quiera saber lo dicho, cómo se qué significa que se deja vender o l'ofernia tisate proxim al Teatre Serrano. Després acabat recordarem perquè poden comprar la entrada sí el mateix disapte en la taquilla del Teatre Serrano, però recordarem els punts on de manera anticipada si sí, som sempre de última hora, però per què desaerò per última hora? Vinde ja en la seva entrada i vinde directament amb temps. Eh, Xavi Ferrer, Xavi, què tal? ¿Qué tal? Bueno, esperado. Bueno, un personaje, un personaje mes. Eh, en esta ocasión, ¿quién personaje? ¿A quién representes? Yo, eh, Per primera vez, so que el rey. Ah, Per primera vegada. Y está agradante eso. No, no veas tú cómo agrada. A mí me ha de ser el rey y manar, es el que mejor Ahora, ¿Cómo es? Digo el rey. Ferran. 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 Puede ser que parta tres caballeres y hayas comenzado ya el lío, que si una... eh, um, un missatge arriba o no té que arribar i a partir d'ahir no mires, mire, no toques, toque. Quin dió que ha muntat el rei. Sí, és, és una cosa massa. Mira, eh, realment és una comèdia d'enredo. Sí. Eh, aleshores, el que passa és pues, que són quatre, comptant-me a mi, quatre homes per a quatre dones, i el que volem és conquistar-les com siga, sí. i n'hi ha ahí enredo, i i bé, molt bueno, bé. Eh, esa, ese primer rei que, que representes, eh, com l'has treballat? T'ha costat fer-te amb ell o, o no? Sí, a, a veure, sempre costa, no? És un, ah. hi ha un esforç, si no n'hi ha un esforç, no. Però bueno, jo, com m'ha fijat molt en el rei emèrit, pues, eh, ho he agafat molt ràpid i ho tinc controlat 100%. O sigui, eh, cap problema mira, per a líos de faldes i coses d'estes, tens un bon referent, no? Per això, jo, quan em van dir el meu paper, vas dir, al rei emèrit que vaig. Que, que, que ens perdonen els Juan Carlistes, no? Sí, bueno. També riuran. Clar, és tot comèdia, ho acabem de dir. Així en l'escola només fent que comèdia, no fent tragèdia mai. Bueno, una coseta, i jo ara vull que em digueu que, que alça el braç eh, aquests de vosaltres, que quan l'assaig, evidentment, així el teniu en aquest àmbit de, de treball, en l'escola, però quan se nova a casa, això és una llegenda urbana, això d'assajar davant d'un espí o no? Qui, qui, qui assaja davant d'un espí en casa? Ningú? Doncs pues anem a, trencar, anem, a trencar tòpics, estereotips. Eh, me vaig a la, a la mestra d'alumnes. Això, nada de nada. Que va, jo de fet tenim un espí baix i el tinc sempre tapat en la cortina. De fet... no és una tàctica... A més, si no eres narcisista, no té ningú sentit. No, no, que va. Eh, perquè, a més, és que vull dir, o sea, eh, la interpretació l'has de sentir tu que la portes i que estàs duent la bé i sí. estàs duent-la on, on, cal. O sea, lo de, és al final un poc un fer monaes. Sí. No? bueno, suposa que, a banda de monòleg, que, que, que ja l'he dit a Lolo que s'hi pot fer un segon. Sí. Eh, però bueno, vaig avisant a la resta que vull per almenys sentir la veu del personatge. Ja hem sentit alguns, però vull que ara que em feu una frase o dos o un trosset, no massa llarg, del vostre personatge d'algun moment, alguna escena, per a, que esteu interpretant, no?, per a sentir un poc l'actitud i, i la veu, encara que siga. Eh, a no ser que siga el que estava dient un monòleg, mm. allò ideal és eh, compartir, no?, sí, sí. no interpretar un personatge a soles, perquè interpretar mm. un personatge a soles, quan el que estàs interpretant eh, eh, és eh, eh, forma part d'un diàleg o d'una escena, no té massa sentit. No funciona, perquè realment el que li, el que li funciona al públic, i, i, i en, en part és un poc la gran batalla que, que tinguen els alumnes sempre tots els anys, és que, eh, perquè tenen contextitis, i és com de, jo m'ho estudie i després ho faig. Sí. I aleshores jo us dic que és la millor manera de fracassar. Perquè, clar, si eh, fer una obra de teatre consistirà solament en memoritzar un text i dir-lo, doncs, vist una vegada treballs d'amor perduts... Bueno, això seria perfecte per un estudiant de dret, per clar, exemple, o d'història. Però és que, clar, tu no estàs, tu no estàs fent una opo, eh, sí, estàs, has d'entendre. Eh, eh, sí que és de veres que el que no estiga connectat en la resta i en el así i ara de, de quan estàs en l'escena no funciona per a res. Sí. I, de fet, vull dir, trencar això perquè tot el món és, com que té molta preocupació en memoritzar-se el test per portar el test, però clar, després, si no està connectat en els altres personatges que estan en escena, si no està connectat en el que està passant en l'escena, de repente és un cartopedra. Uf, Sí. Quantes factors ha de tenir en compte, no? Això sí, sí. es diu dominar l'escenari. Sí, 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 és un poc psicòtic, però eh, s'aconsegueix, o funciona. Bueno, eh, I ara sí, amb el teu permís, eh, anem a posar-nos una miqueta cap ací, perquè tu no tens paper en l'obra. No, no, jo, Va. bueno, paper... Va, <laughs> pa controlar a tots, que ja és prou paper. Jo el que tinc és un segur de vida fet ja per el que puga passar. Bueno, eh, a veure, qui, de totes maneres, els que ja, ja heu fet alguna escena, eh, també, tots inclosos. Vaig rapidet una, eh, dos frases eh, del personatge no t'amagues, és d'ahir, de, eh? del biombo. Ahí, perfecte. Bueno, va, anem passant, rapidet, un parell de frases o en algun moment d'alguna escena de, de tota, de tota l'obra. Senyor, d'un maire no viu per satisfets pers mundans. Amor, diners i vanitat no diuen absolutament res. Viuré per estimar la saviesa. Lliçó mm. so de vida. El meu cor als teus peus. Bueno, romàntic, mos Pot ser que resulte, però si diu que resulta, hem d'esperar el resultat. Ui, que lío, mos has muntat. Als ulls de la meva intel·ligència, vos sou savi, molt savi. Quin dels quatre russos eres tu? Hm? Que, que entera, no, ella? Perfecte. el rei. Heu jurat viure amb mi durant tres anys com a companys d'estudis. I com que ho heu jurat, ara toca firmar. El que viola el mínim detall, seu pròpiament enfonsarà el seu honor. Jo no tinc idea d'interpretació, però l'actitud està. L'actitud de rei està. Bon i pervéne, eh? el vostre llatí va una mica coix Aquesta és la sèrie No Esta és la sèrie. El d'ell és íntim amic meu. No. No feu compliments per favor. Bona classe social. Amic del rei. Déu salve el rei. Ahí dice, No fe me spoiler, no fe me. Fantástico. Bueno, así es. Nema recordar antes de la directora que se monanat Así, Bingham. Bueno, a más de res, espera. Un AT te Tato tocado. Ahora, todo tuyo. Yo qué decir. Sí, el rey. El rey. El rey Casan Servils. John yo John Cambi, soca el meu propi cazador. Sí, jo m'he parat d'una tràpola i a solet m'he quedat entrapolat com un idiota, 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 idiota! Sí, sí, estic empantanat, estic empantanat en un amor absurd! I quin amor, eh? Si jo no vull que estimar, mai he volgut! I si faig que en llancen pedres, jure solentament que mai ho faré, mai! Bueno, perfecte. Uns nous aplaudiments. aplaudiments. Ahí està. Jo entre unes coses i altres no, no puc. Bueno, estem arribant a la recta final del programa. Vull que passeu ací al, a l'escenari, el vostre escenari, evidentment. Jo estic quasi d'Ocupa eh, i vos agraïs que, que, que ens hagueu deixat colar-nos no? en aquest assaig general. Saldrà tot bé. Claro. vais a seguir eh, eh, toda la semana estáis ensayando sí. esta última semana todos los días tenéis un horario concreto o según eh, vuestras agendas no hoy este un poco más temprano mm. y después bueno sí eso claro. es Ruth, la que lleva los ensayos. La que lleva los, los ensayos. Bueno, pues os, a, os agradezco que eso, os agradezco que se haya de chat. Sí, que Royamefis, que venga la directora Ruth Palones, para poder acomiar a Mella y poder. Así está. Corre, que empieza el espectáculo. Treballs d'amor perduts. És l'obra que s'estrenarà aquest dissabte. Recorden, estem passant el Teatre Serrano, que ens hem colat en l'assaig, un dels assajos generals que està fent durant tota esta setmana. Assajos també de llum, perquè allà dalt tenim a Mariano i a Andreu, que són tècnics que estan encarregant-se que tota la llum estigui perfecta, perquè... Bueno, així ara... Veus? Això anava a dir. Molt bé, molt bé, perfecte, perquè anava a dir... Fem un altre joc. Perquè anava a dir que en, en el dia de l'estrena no està tot en el foco fixe, sinó que n'hi ha uns canvis de llum, que això també se sí. carreguen ahí els dos companys. Sí, superequipats ho han fet Andreu Castelló, Mariano Lloret i després Andrea Canxi, que són els ah. tres tècnics que ens acompanyaran, i eh, molt sorprenent la llum serà. Molt sorprenent, pues tot això este pròxim dissabte. Bé, bueno, crec que se tenen que anar, els teus alumnes han de fer un canvi de, de roba per a continuar treballant, així és que companys, companyes, moltíssimes gràcies i el que sempre es diu en el teatre, molta merda per al pròxim dissabte. Perfecte a triomfar. Gràcies, gràcies. Bueno, eh, Ruta, acabem eh, ja. Eh, és un plaer sempre sí, que ens obriu les portes al Teatre Serrano eh, per a parlar d'art, de, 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 de art, no? de, de, de teatre. eh, molta vida no? per a l'Escola de Teatre Serrano. Molta, 14 anys ja. Això anava no a dir-te. Eh, jo dic, crec que són més de 10, 14. Sí, no, no, 14, 14. Satisfeta. Buah, molt satisfeta, sobretot mm. perquè eh, l'ambient de l'escola és fantàstic i després la resposta del públic quan han fet les estrenes, la veritat sí. és que bueno, estem més que agraïts. Per ells, perquè sempre sí. omplim i, i no sé, és superbonic, és superbonic i a més és gent de Gandia eh, fent teatre, fent cultura i, sí. i per a la gent de, de Gandia. Sí. Y se si llaman dos pases ve pues que potente. ¿Quién bueno, es Boleo? Es pueden comprar las entradas así en la taquilla del Teatro San de ¿Sí? pero eh, compra previa. Sí, eh, en Vicen Ferrer estilistes y después en la Librerías más uh -huh. en, en el carrer Rausey me en que es. Uh -huh. Y a lesares pues bueno, ahí en tienen y si no en taquilla en tendrán el martes día a partir del 6 de la vesprada. Perfecto. Eh de amor perduts de William Shakespeare. Bueno, yo comentaba al principio que tal vez cada no es de, de lesores no es conegudes, es uh -huh. temporania, eh digo que entre el Vasco y entre 1595-96, de Romeo y Julieta sí. o el sueño de un amor de de verano, eh pero no es de las más conocidas, pero debería de ser de las más conocidas. Sí, porque es que eh a priori sembla per l'argument que no pasa res, pero té un subtext eh muy bestia eh en realidad y y eh, sí, y creo que senta un poco les bases de la que sería Molsero per res de després, perquè té moments que recorden molt, eh, també sí. té alguns moments que agafa de, de somni d'una nit d'estiu, i... i M'agrada pel que dic, perquè, o sea, de fet, els alumnes també es va passar. Al principi, quan la vaig llegir, era com dir, que és en si, no? I dic, bueno, espereu, que és espir i el que no està escrit està darrere de les lletres i ho hem que, on ho d'averiguar. I res, estem supercontents de la proposta mm. que, que hem creat. Perfecte. Rupa Lunes, moltíssimes gràcies a i a triomfar. Bye. A continuar treballant i el dissabte ja a treure-ho tot. Sí, senyor. A disfrutar, Gràcies. que ho fem per això. Gràcies, Ruth, un plaer. Gràcies. A vosaltres. Bueno, nosaltres posem ja el punt final des d'aquí, des d'aquest escenari del Teatre Serrano, però ho volem fer eh, mostrant-los un tràiler d'un documental curtmetratge que s'acaba d'estrenar, calenté, Calente, avui mateix s'ha estrenat en la Casa de Cultura i ens arriba, està pues, treballat des de Càritas Gandia i està realitzat per la productora de Gandia Visualem. Vides al margen, un curtmetratge documental que es mostra el que és el dia a dia, no? el dia rere dia de les persones que viuen al carrer, les persones sense llar, que és un col·lectiu de persones que, amb les quals Caritas Gandia treballa de valent. I amb aquest tràiler d'aquest documental curtmetratge que s'acaba d'estrenar, finalitzem el programa d'avui des d'ací, des del Teatre Serrano de Gandia. I espere que aquesta sala, el pròxim dissabte, estiga de gom a gom per a disfrutar de treballs d'amor Perduz, gracias. por estar ahí. Son personas que les han arrebatado sus derechos. Ellos tienen derechos igual que cualquier ciudadano. Y vivimos pues en un sitio que no, que no tenemos ni luz ni agua. Entonces, eso hay que vivirlo para saberlo, no contándolo yo. Estoy en el equipo de fútbol, porque yo soy sido futbolista, en verdad. Yo creo que estamos para ganar un torneo. ¿eh? la copa. El Estado de Derecho tiene que ser igual para todos. Yo creo que tendríamos que, o yo me intento ir a casa con eso. Skoda Horro Import Vehículos eléctricos Modelos Enya y Enya Coupé Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb Skoda al completo Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto Chapa Pintura y Mecánica Multimarca Atendemos todas las compañías de seguro Skoda Horro Import Frente Dulcesol De què parlem quan parlem de raonar? Parlem de tindre una relació que raona i que fa que la teua nòmina o pensió t'obriga totes les portes per facilitar-te la vida. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer. Raonar. Caixa Popular. On toca estar.